Viuen en l'enorme contradicció d'intentar ser ells i elles, liar-la en tot el que poden, provocar els adults, i alhora dir, ui, si la lio massa potser m'enxeguen a dides, és a dir, si complico molt la vida als pares, al final potser acabaran prescindint de mi. Llavors, viu amb aquesta contradicció i ve a dir, fes el favor de deixar-me en pau, i quan han girat la cua a nosaltres o ells venen a dir però no m'abandoni. Llavors aquesta contradicció que mirada des del punt de vista adult és tot el que he invertit en aquest fill o aquesta filla, tots els esforços que m'ha costat, i ara no és agraït, no em dóna petons, sembla que pot passar de mi. No és un problema de miraments, és un problema de dir no privem d'aquelles oportunitats, d'aquells estímuls, d'aquest accés a sabers, a experiències, a vivències que sabem que són determinants en la vida dels xavals. Des dels 70, 80, i ara què fem en la nostra vida? Perquè l'objectiu era aspirar a ser algun dia, arribar a ser treballadors, què fem? Doncs algú els diu, us teniu que dedicar a ser adolescents. I aquest ser adolescents, i ara com omplin el temps? I apareixen moltes de les crisis, és com omple un adolescent que no tenia previst ser adolescent, com omple el temps. Perquè aquests adolescents és molt difícil que els hi venguis que poden formar part d'una societat que de fet s'està excloent econòmicament i socialment. Primera qüestió, com fem que l'escola se la sentin seva? Que no sigui una cosa organitzada només en criteris adults. Segona qüestió, com fem que algunes de les coses que han de fer, perquè ho diu el currículum, ho diu el conseller, ho diu no sé què, entre totes aquestes coses, alguna tingui alguna significació, algun interès, alguna cosa, algun atractiu. Tercera qüestió, com garantim que tot adolescent tindrà algun adult enrotllat dintre de la classe de l'institut, algun tutor, alguna tutora que dedicarà algun temps a dir, a veure, de què va la teva vida? Perquè a mi m'interessa la teva vida, m'interessa que aprenguis, però m'interessa en funció de que això et farà feliç. I així podríem continuar la metodologia, la didàctica, gestionant aquesta història, perquè ja dic, la secundària, ja no diré el batxillerat, és una altra història, és el sistema més academicista de tot el sistema educatiu.